Heu de creure que hi havia una vegada un hostal en el camí de Barcelona cap a Manresa. Un dia es varen presentar tres homes per passar-hi la nit. Varen trucar a la porta i digueren que ens donaríeu posada per aquesta nit. I tant, va contestar l'hostaler. Qui sou vosaltres i cap on aneu? Som els tres savis de Barcelona i anem a la fira de Manresa. Aquells tres homes eren tres professors de la universitat, però ja es veia que eren una mica despistadets, i l'hostaler i la seva dona, que eren molt bromistes, van pensar com podrien fer una broma amb aquells tres bons homes. Després de sopar, els acompanyaren a la seva habitació, que era dalt de la casa, no se sentia cap soroll, i en aquella habitació només hi havia una finestra, però els amos, per fer la broma, l'havien tapat posant-hi un armari al davant. Els tres savis van anar al llit i com que estaven tan cansats de seguida es van dormir. El dia següent, com que la finestra estava tapada, l'habitació seguia ben a les fosques i aquells homes es pensaven que era encara de nit. Quan ja estaven ben cansats de dormir i amb mal d'ossos i tot, li diuen a un dels tres savis: «Va, aixeca't i mira si ja comença a clarejar». El primer savi s'aixeca, obre la porta de l'armari pensant que era la finestra i clar, no va veure cap llum. «Encara és ben fosc, hem de seguir dormint». Així que tots tres van intentar tornar a dormir. Al cap d'algunes hores diuen al segon savi: «Va, mira a veure si ara comença a sortir el sol». El segon savi s'aixeca, obre la porta de l'armari i com que abans hi havia hagut formatge guardat, diu: «Ui, quina olor de formatge que fa al món! Però encara és fosc, hem de seguir dormint». Al cap d'unes hores més, cansats de fer voltes al llit, s'aixeca el tercer savi i obre l'armari pensant que era la finestra i diu: «La nit encara és negra com un pecat i el món fa pudor de formatge». Els hostalers que estaven darrere la porta escoltant van haver de baixar corrents perquè no se'ls escapés el riure. L'hostaler, aleshores, compadit dels tres savis, va entrar a l'habitació, va apartar l'armari, va obrir la finestra i llavors els tres savis van veure que ja era de dia. De fet, ells no ho sabien, però ja era mitja tarda. Els tres homes, que estaven molts de gana, van demanar esmorzar. Un d'ells va dir: «Ja cal que correm si volem arribar a la fira». «Quina fira?», va dir l'hostaler. «La fira de Manresa», van respondre ells. «Ui, però en aquesta hora ja s'ha acabat la fira, mireu la gent que ja torna d'allà». Els tres savis van quedar molt estranyats i també decebuts. «I ara què farem? Nosaltres volíem comprar una euga a la fira de Manresa i ara no ho podrem fer. Haurem de tornar el mes que ve». «Clar, si no haguéssim dormit tant», deia un dels savis als altres dos. Aquells tres savis eren tan despistats que mai havien vist una carbassa. Mentre començaven a discutir, un d'ells va veure al terra una filera de carbasses i va preguntar a l'hostaler: «Què és això que hi ha a terra?» «Són ous d'euga. Quan es trenca surt o una euga o un cavall». «Carai, que bé! I que ens en vendríeu un d'aquests ous?» van dir els tres savis. «Si el pagueu bé, us en puc vendre un». Dit i fet, li van donar els diners a l'hostaler i van agafar el camí de tornada cap a casa. Anaven tots contents pel camí quan la carbassa els hi va caure i va anar rodolant muntanya avall, fins que, crac, es va trencar amb uns quants trossos. Una llebre que hi havia a la vora es va espantar i va sortir corrents. I clar, quan la van veure, els tres savis es van pensar que era l'euga que havia sortit de l'ou. «Mala guanyada, eugueta», anaven tots tristos a casa seva. «Si hagués arribat bé, l'any que ve no hauríem hagut d'anar a peu fins a la fira de Manresa». I qui no ho cregui, que ho vagi a cercar.